La veritat és que ha sigut desbordant la quantitat de gent, l'alegria, veure que tothom no només et felicita, sinó que es fa seu l'equipament, que és el més important. Tot aquest procés havia sigut com a molt feixuc, que veiem com un túnel que no s'arribava mai a la fi, que sempre faltava o hi havia algun impediment, alguna trava. I haver arribat al final és de satisfacció plena. Entenem que sí que queda una fase per fer, però que ja sobretot les persones puguin vindre a viure, que la gent ocupi l'espai. Gràcies per ser avui aquí, ens fa molta il·lusió poder-ho compartir amb totes vosaltres. Després de molts i molts anys d'esforç i dedicació. Tenim cura de les persones més vulnerables a la nostra societat. Això és el termòmetre moral d'una societat. Aquesta capacitat d'Alba d'això, de veure sempre més enllà, de veure sempre el camí que et fa sortejar aquell obstacle i de ser capaços d'agafar tot i malgrat tot tirar endavant, no? Guapo y mucha gente muy grande, la vida está muy bien, cada vez salgo de las piscinas. Desearía que toda la gente tuvieran estas instalaciones de todo el mundo. Si importen a un puesto així, m'apunto. Per dir, és molt grans i molt espai, amb les taules per fer d'anar de visita, vull dir, molt bé, està molt guapo. Les fillets. I la vista també, i allà al darrere aquella sortida que has molt bona. Hi ha un equip fantàstic, que tenim moltes ganes de vindre a la Bassa, de treballar des d'aquí, tenim molts projectes en ment, projectes que ja s'han iniciat però que estan en fase inicial. M'ha encantat, no m'ho esperava, té molt de temps que no ho veia, són d'aquells que ho vaig veure amb ruïnes i ara acabat, impressionant. Tothom té com aquest sentiment d'il·lusió, d'esperança, que s'obri ja i que sigui un espai viu. És un èxit compartit de moltíssima gent, de moltes administracions, de les famílies supercontentes i les persones, principalment les persones, de que és un espai que genera molt benestar.